GTKs i pot estar connectors, activant plugins. I doncs, per fer fàcil la programació de micros, doncs, poden fer petits memos per carregar senzilla. Un alumne pugui tenir una meta de distribució doncs, muntada i ja disponible per poder directament treballar. De fet, aquí hi ha un exalumne que ja ha treballat en aquesta meta de distribució, per tant, continua fent que realment funciona aquesta cosa. Bé, hi ha moltes transferències, és a dir, el que pretenc que és donar una edició molt general de text a màquina lliure. Llavors, diguem-ne que el que toca primer tot seria definir què és això de maquinari lliure. Llavors, faré una introducció de què és el maquinari lliure, presentaré una mica de què hi ha al mercat dins de productes que hi ha maquinari lliure i després doncs, també presentaré alguna cosa doncs, que he desenvolupat que té la intenció de seguir els criteris de maquinari lliure. Ja veurem després de que són uns criteris bastant estrictes, bastant estrictes, i per tant no publicar una cosa als esquemes de les màquines, publicar els PCBs, publicar tot, no és, és necessari però no és suficient. Cal a més de que el que agafi el material el pugui modificar. Vol dir que has de donar tots els codis fonts dels dibuixos, dels PCBs i que a més donar-li si has tu personalitzat tot algun component, que estiguis en el personal d'aquest component i malgrat tinguis molt bona fe, doncs no sempre és fàcil poder subministrar tot, no? Falta voluntat, sinó que, ostres, és veritat, aquest mòdul que ja falta en aquell moment, doncs, no l'he publicat, no? Bé, doncs, comencem. Aquí, doncs, diguem-ne que si anem a la pàgina web de Freedom Defined, hi ha una definició del Open Source Hardware, que és la declaració 1.0. Per tant, ara volem la declaració de principis, volem també la definició de què és la manera lliure, i després doncs, els exemples són, diguem-ne, amb les empreses, no són les úniques, hi ha moltíssimes més, però aquestes són les que les tinguin més properes i que connecta la gent del voltant i treballa més. Diguem-ne que hi ha com dues tecnologies bàsiques, és a dir, les arquitectures de 8 bits, en plan Arduino, per exemple, les arquitectures de 32 bits, és a dir, la Raspberry Pi, les BeagleBoard, BeagleBone, són tecnologies molt diferents perquè en unes tenen sistema operatiu, és a dir, les 32 bits tenen sistema operatiu, en canvi les altres no en tenen. Llavors és programa Apple, no cal anar dins del Linux. Doncs, comencem. La definició és un maquinari en què el disseny està a disposició del públic perquè qualsevol ho pugui estudiar, modificar, distribuir, fabricar i vendre. L'ideal és que tot el que fem servir sigui també lliure. Què vol dir això? Això és que era impossible. És a dir, passa aquí una resistència que estigui dins del circuit, que tu tinguis la possibilitat de poder fabricar aquella resistència perquè es publica doncs, com es fa aquella resistència. Això no és realista, però sí que és l'esperit. És a dir, que tot el que n'hi hagi, cada element que n'hi hagi, tu el puguis reproduir. L'objectiu és donar, és com la possibilitat del programari lliure, és donar a la gent la generalitat de controlar la seva tecnologia. Què és la definició? La definició 1.0 és basada en la 0.5 prèvia i és derivada, i molts de vosaltres treballeu per la matèria, us deu conèixer el Bruce Gerens i la comunitat de desenvolupadors de Debian, diguem-ne que és amb el que s'ha basat doncs, aquestes normes bàsiques per definir què és el maquinari lliure. El maquinari lliure és un terme per als ginys tangibles, és a dir, allò que es toca, a diferència del programari, que és un intangible, és a dir, pot circular de manera virtual, això ha de ser real. Les fotos que he posat aquí, una és un conjunt de plaques, que és una que fem les pràctiques a l'escola, la que està al mig és una CPU, una Mega, pot ser la Mega 8, la Mega 48, la Mega 88, i després perifèrics, hi ha connectat un teclat, hi ha connectat una placa d'entrada i sortides amb LEDs i un microswitch, i és configurable perquè fàcilment tu des de qualsevol dispositiu puguis dir això ha de ser entrada, això ha de ser sortida. Després, si teniu interès, us mostraré aquestes planes. Després hi ha una comunicació mitjançant un convertidor ARC232 perquè a l'escola doncs, vam prendre la política d'utilitzar doncs, la tecnologia més barata. A l'escola doncs, tenim aquest post de comunicacions històric, que els nous portàtils ja no es té, però és que el xip que ens converteix de USB a ARC232 és car. Car vol dir 7-8 euros el xip sol.
En canvi, un Matchbox 3.2, que per convertir senyal FTL en Matchbox 3.2, pot costar per sota del mig euro. Per tant, una qüestió de preu i una qüestió de facilitat, perquè també això és una tecnologia convencional i aquest xip doncs és SPD, que no sembla senzill, però no és el que esteu pensant, és que la família de l'usuari. Algú ha usat dos exemples reals de necessitats que em feia falta a mi per poder desenvolupar prototipus. Una és aquesta màquina d'aquí, que és maquinari de maquinari, en la qual doncs, hi ha doncs, ferro, hi ha alumini, i hi ha una sèrie de plaques, que us ho podré ensenyar, per controlar cadascun dels tres eixos. I això, per què ho serveix? Primer tot, em feia falta poder fer forats de manera automàtica. O sigui, hi ha molts forats, doncs, per exemple, broques de 0,5 mm, que si ho fas de manera manual, doncs, el tercer forat doncs, ja la tens trencada. Si ho fas de manera automàtica, doncs, tenta que això doncs, moltíssim més, i a més l'exactitud és la d'una màquina, per tant és gairebé perfecta. Llavors, un truc per fer les plaques molt ben fetes és que primer fas els forats, després fas la insolació de la placa. I també, com curiositats, amb les gotes, suposo que tothom sap que és una API de C++ gràfica i de la forma, doncs un petit programa, aquest amb el TICATS, que és un programa de disseny d'electrònica, agafa els arxius de forats i els arxius dels cotxes impresos i també per l'opció de fresar. Aquí parla d'una placa fresada, això significa que sobre el coure tal qual, doncs es pot doncs, com rascar per fer les pistes i poder fer els cotxes impresos. Això està bé amb tecnologies on les pistes poden ser grosses. Si són petites, doncs no s'utilitza un insulador. Però aquest insulador, perquè és maquina lliure, ho diu ara perquè em dóna la gana, no? És perquè és una cosa que vull publicar perquè jo d'això no faré negoci, publicar els esquemes de tota la part mecànica i utilitzo unes plaques que són maquinari lliure o almenys tinc la intenció de publicar-les com maquinari lliure, perquè volem que, malgrat si hi ha aquesta intenció, em falta algun petit detall per complir la definició de maquinari lliure. Llavors, ha d'estar documentat, és a dir, quan es ven un maquinari lliure ha d'haver doncs, un CD, DVD, paper, inclús molts sistemes de maquinari lliure doncs, ja porten una base de CD o porten alguna informació a dins. Per tant, tu pots tenir aquesta documentació a dins del mateix dispositiu. Si no agafes Tenipay, tens una caseta de CD, pots tenir ja tota la documentació en PDF dins d'aquesta caseta. Després, els discs originals del PCB. Recordem que no importa tant en que si dissenyem sigui en programari privatiu o que sigui lliure. El que has de donar és la possibilitat de que es pugui modificar, d'acord? I has de donar franxos com, per exemple, la Little Word, que el FreePy donen, no pas amb Kikat, sinó amb WordPress, que és un programa de disseny propietari, però tens un franxiu per poder fer les modificacions. I la llicència pot requerir fer ús de comandos oberts. Veurem que les restriccions pots fer molt poques, però sí pots dir, escolta, fem un treball de derivats, vull que ho publiquis amb un format de disseny obert, no vull que fotis amb dotins o PPTX, vull que tu documentis tot el que facis doncs, en formats oberts. Això és una restricció que pots posar dins de maquinari. L'àmbit d'aplicació, és a dir, potser hi ha un tros, que sigui, per exemple, clar, jo aquesta valenta vaig comptar sobre l'estació, és a dir, perquè no la faria això. Per tant, jo no tinc els esquemes d'aquesta maleta. Per tant, el que és lliure que és el que serveix de la maleta, això sí que és maquinari lliure. Després, el programari necessari. És a dir, hi ha dues coses a les quals tu pots definir que és maquinari lliure. Una és, mira, jo no dono el programa, però et dono totes les instruccions tècniques perquè tu el puguis fer. És a dir, et dono els timings, et dono els senyals, et dono els algoritmes, perquè tu puguis utilitzar el meu maquinari. I per tant, pots dir, a la manera és lliure, perquè està tot programat, si vols, tens el propietari. Això pot ser. O si no, l'altra opció és que el programari necessari doncs, sigui lliure. Són dues opcions de si es menestria algun programa. Per exemple, aquesta màquina no serviria de res sense la interfície programa doncs que li pugui enviar les coordenades correctament d'X i Y per cada broca o les funcions que hagi de fer. Per tant, no té sentit que digui, no, tu, és lliure, però compra el programa. No està en la filosofia de màquina lliure. Hores derivades. S'ha de mantenir el tipus de llicència. He posat, com a exemple, una base austríaca, que és Octet.h, en la qual tenen un projecte superinteressant de virtualitzar PostgreSQL. Què vol dir això? És a dir, tu amb una TEA, per exemple, sense necessitat d'utilitzar la tecnologia
necessària per Mozilla, pots virtualitzar el funcionament de Mozilla. I escolliu-lo, però clar, fa falta un firmware bastant potent. I aquesta gent et demanen, tu pots utilitzar, doncs, pots publicar la teva tecnologia, però m'has de donar el dret de que jo pugui fer una versió comercial. Per tant, aquesta gent fa maquinari obert, però no fa maquinari lliure. Perquè ells et demanen que si publiques a la seva pàgina tinguis la possibilitat de renegociar el tipus de llicència. No sé si m'entenc. Després, la redistribució ha de ser lliure, és a dir, no s'ha de rebre cap mena de royalty, això. Després, l'atribució, el que s'ha de dir és, bé, s'ha de dir qui és l'original. S'ha de sempre documentar, escolta, jo passo aquesta feina que està basada en tal persona, és a dir, i sempre és èticament el mínim que pots fer, no? És a dir, estàs derivant un projecte d'un altre, doncs ja sé qui és el primer que l'ha fet, no? També, això és clar, no pot haver cap discriminació a persones o grups, però veurem una cosa molt important. Cap discriminació per àmbit d'ús. És a dir, no, és que jo no et deixo que el meu maquinari pugui anar a ser els nuclears. O, per exemple, una notícia que va fer, va copsar, va ser el Pop Science, que deia una pistola open source per impressores 3D. És a dir, dius, no, jo tinc una impressora, en la qual tu no pots fer armes. No, és possible. I ja saps tots que els nostres amics d'altra banda d'Atlàntic doncs, els agrada molt el tema aquest. I això, per exemple, té el carregador, està fet amb una màquina de impressió 3D. Per tant, tu, si fas maquinària lliure, no pots restringir l'àmbit d'ús. Inclús per coses que potser d'aquesta banda d'Atlàntic veiem poc ètiques. Distribució de la llicència, doncs s'han de mantenir sense alteració, perquè allà que no complia doncs, l'anterior empresa. La llicència no ha de ser justificat per un producte en concret. Després, la llicència no ha de restringir altra manera de programar. Doncs, jo sóc un fan del programari lliure i no em dóna la gana que això funcioni per Apple ni per Windows. Doncs no pot ser. És a dir, tu has de poder doncs, fer que el que estàs fent tu també pugui funcionar sobre altres sistemes que no siguin necessàriament lliures, d'acord? I aquí la llicència, com a conseqüència, ha de ser tecnològicament neutra, d'acord? Molt bé. Llavors, a partir d'aquí, seria la introducció, la part d'un rotllo que s'ha d'explicar, doncs, explica què fa una mica lliure, i ara, doncs, això hi ha opinions, hi ha gent que dona opinió al món. I en electrònica, no sé si hi ha molts opinions electrònics, hi ha un megacrack, que és Nathan Jones, que és un australià que té un videoblog guapíssim, és a dir, té aquestes 200 vídeos penjats sobre electrònica. En general, li agrada molt agafar noves, sembla un iPad nou, desmuntar-lo i ensenyar molt el vídeo com es desmunta, o agafar testers i amb els testers veure com es poden matar amb 20 quilovolts, per exemple. Doncs ell també té alguns vídeos dedicats al programari lliure i ell diu que hi ha algunes regles no escrites. En aquest cas diu, no clonis, innova. Si ho vens, dona-li suport, dona-li part de benefici a l'autor original, respecte als desitjos de l'autor original i no facis servir el nom de l'autor original o el nom del projecte. Això què vol dir? Per exemple, Arduino. Tu no pots servir, doncs, Arduino Extender. Per tant, la gent utilitza Extuino. És a dir, però no pots utilitzar el nom original per al teu derivat. D'acord? I això de donar-li part de l'agència d'autor original, per exemple, és un exemple que és ara molt controvertit a la xarxa. És a dir, tenim de que hi ha impressores 3D, que està fet un MakerBot, precisament basats en Arduino, i ha sortit una competència, que es diu The Replicator, que fa el mateix exactament, però a un preu doncs, molt rebentat. I hi ha un debat al respecte de l'ètica de fer això. Digues. Jo que sí, també, si vols vendre o en general, per exemple, el meu clònic, això és el que és evident que està referint en l'àmbit d'aquest si fas negoci amb això. Sí, no en l'àmbit. Tu, per la roba aquesta, tu pots fer. Tu pots clonar i pots vendre. És a dir, no et restringeix la definició de manera lliure que tu puguis fer una cosa que estigui feta en clònics. Que és precisament d'això que estàvem parlant. El MakerBot existeix, està tot publicat, i un altre tio que diu, mira, jo puc fer això a l'escala i rebentar el benefici a aquest tio que ho ha fet. És una qüestió d'ètica.
no va contra la primera lliure, la definició, però doncs, home, si aprofita copiar una altra, doncs respecta la llibre. Aquesta és una altra dissertació sobre pensament sobre maquinari lliure. Aquesta era una xef que viu a Las Vegas i té la seva pàgina per oro doncs, una explicació, una dissertació molt interessant sobre on posar la frontera del que és lliure i que són usos gràfics i és fins a quin nivell una cosa és lliure. En tot cas, us recomano molt la lectura de, si vosaltres fes, doncs, aquest article, perquè ell ven maquinari. I ven maquinari que és lliure que no és lliure. I diu, va, jo com els productes, faig jo. He pagat una pasta per un programa que és de llicències impresos, que és molt millor que el que hi ha. I jo, va, jo vull també amortitzar aquests costos. Per tant, pot dir, ell diu, pot haver dos tipus de producte i amb dues qualitats diferents. La qualitat sense servir, programari que és d'aquestes qualitats, és opinable, o un altre que sigui lliure. I fa una dissertació que crec que és molt interessant, perquè no és fàcil trobar doncs, gent lúcida que faci negoci i visqui d'això, doncs, dissertant entre el que és lliure i el que no és. Després, aquests són l'equip de gent que ha revolucionat el maquinari lliure a nivell mundial. És a dir, si ara mateix estem parlant d'això és perquè a l'esquerra està Massimo Benzi, Ray Quartiellas, Dave Mellis, com digueu, i Nicolás Zambetti. Són dos italians, dos americans i un espanyol de Zaragoza, que és Ray Quartiellas. I diguem-ne que el que és la figura mediàtica és el Massimo Benzi. És a dir, si us agrada això de veure conferències per internet, el TED, per exemple, va fer una conferència xulíssima, és a dir, sobre aplicacions de maquinari lliure, sobretot dedicats al tema de l'adopció. Aquí està el primer producte que s'ha mercat Arduino, que anava pel Corsair. Llavors, SparkFun, que és una distribuïdora molt famosa, doncs no volia distribuir perquè deia que s'ha de fer-ho pel Corsair, doncs que no està bé, que ja falta fer-ho pel Corsair. En tot cas, hi ha un documental que està en anglès i castellà, que podeu trobar per YouTube, que es diu Arduino de documentals. És un documental que dura una mitja hora i que és superinteressant. És a dir, podeu veure doncs, de per què va néixer doncs, aquest projecte. De fet, era una escola d'electrònica, va tancar, volien aprofitar el que estaven fent i a partir d'aquí van començar a créixer. I després explica tot de projectes d'èxits que fan servir aquest de maquinari lliure. Us ho recomano de bé. Aquesta és la placa d'Arduino amb USB i aquestes són les característiques. Una placa de tecnologia 8 bits, un micro de 8 bits, i tens de que treballa com és normal, quan era normal, els electrònics amb 5 volts. I veurem que això és un petit problema, perquè veurem que el nou maquinari lliure de 32 bits no treballa a 5 volts, sinó que per aquí tens una entrada i sortida treballa, per exemple, la Bigger treballa 1,8 volts i tenim que el Raspberry Pi funciona a 3,4 volts. Per tant, s'ha de fer algunes mitjans adaptacions que no fan trivial comunicar això amb altra maquinari lliure. Hi ha solucions. Aquí, hi ha una cosa que diu els capes, o capes, sinó games, que són, diguem-ne, dos plaques que es poden usar com un sàndwich. Tu pots posar aquestes plaques i es poden vendre, i es venen, de fet, doncs que siguin adaptables a diferents tecnologies de maquinari. En aquest cas, doncs, hi ha uns exemples. Per exemple, aquesta d'aquí, és una... aquesta d'aquí, és una placa XB, que va amb el protocol ZigBee de comunicacions, i és per fer comunicacions via ràdio, utilitza les freqüències del Wi-Fi per les xarxes sense fils, però un protocol diferent. En tot cas, jo les trobo caretes, aquestes plaques, que són una costa de 25 euros, almenys per mercat, però és molt interessant per poder fer comunicacions segures. I després, doncs, aquí, per exemple, hi ha uns set segments i plaques típiques d'adaptació de l'UI. Projectes derivats, he agafat de manera doncs, aleatòria fotos que hi ha per internet, per exemple, aquest és el musical amb làser, que tu vas tocant les notes en funció de quin feix de llum vas tancant. Hi ha el típic robot de dues rodes que s'autoregula, és a dir, que s'autocompensa. Després tens, per exemple, el típic joc de ping-pong amb Arduino. Després, a l'esquerra, a baix, hi ha el MakerBot, que és, diguem-ne, una de les revolucions que hi ha actualment, perquè tu ets capaç de poder fer impressió en 3D. Es tracta bàsicament que agafes un filet de plàstic i amb un destructor el que fas és
anar posant, que t'he dit, solament aquest plàstic fos i et permet fer un producte a capaç. Hombre, molt... Molt assequible, o sigui, costa al voltant de 2.500 euros, o potser no hi ha de tot. Digues assequible perquè si et fem preparat, o sigui, pots fer qualsevol producte de l'edició, pots fer altres maneres. Diguem-ne que t'ho envien, perquè quan tu no és trivial, t'ha fet tota la fullola amb peces i tu has de poder-t'ho muntar a casa teva, i al costat està de replication, que és el que contava abans, aquell que vol utilitzar totes les propietats publicades com lliures i fer el seu clon. Aquests són un parell de joves alemanys, un projecte xulíssim de mòduls aplicables. El concepte és com el Lego. Si agafo peces i les vaig usant una a sobre de l'altra. Hi ha un màxim de 8 plaques. Si mireu la pàgina d'aquests senyors, veureu que hi ha un exemple amb un joystick en què fa control d'un servo d'un robot i aplicant un programa en Python de control d'aquest servo, després posa unes plaques de comunicació per l'aire. Posa aquestes plaques de comunicació per l'aire i funciona igual. És a dir, és realment molt clar. I és la idea de molts projectes de manera lliure, és fer les coses que siguin aplicables. Dintre d'aquest font del Romari Lliure, doncs, té una xifrada enrere. En tot cas, ara la mica del govern porta un xip de text, però en el sector dels 8 bits han tret una placa a rebentar. Per 4 metres d'hores, més impostos, més transport, doncs tens la possibilitat de programar micros de 8 bits. Estirar l'avui, perquè no costa 10 euros més que això. I aquestes, doncs, coses que he fet servir jo, que és una placa abans d'aigua 8, però no 48, és molt menys potent que la Mega 68, i tens la possibilitat d'utilitzar dos ports estàndards de comunicacions per perifèrics de port. Tot cas que fes en parlarem més. I ara parlaré de Middleboard, Middlebow i Raspberry Pi, que és el que estarà revolucionant, el tema de la primera llengua. I, almenys per mi, és molt liós quan parlen ARM versió 2 o ARM11. Per nosaltres és el mateix, més o menys. Però tenim que l'arquitectura porta aquesta de baixa i la família, doncs, va ser aquesta de baixa. Ho dic perquè és molt liós quan veus informacions. No, és que jo tinc una ARM6, però jo tinc una ARM9. Ah, és més bona, no? És a dir, perquè tens que sense aquesta de baixa, doncs és la família de processadors i amb la de baixa és l'arquitectura. I això, si consulteu característiques, és un merder. Per això ho posat aquí perquè puguis passar. És l'arquitectura i és família. I ara, dintre d'aquestes característiques, veurem, en aquesta transparència, doncs, plataformes de maquinari lliure. De que siguin Linux o Linux Xino, i els que ens interessen més, tenim aquí la Raspberry Pi, que és una ARM6, i el xip que porta és el tema del tot. Sí, sí, és maquinari lliure, però qui fa un xip de maquinari lliure? I el problema que hi ha fins ara és que Raspberry Pi, diguem-ne que ha tingut un èxit bestial, o sigui, tenia previst de 3.000 plaques, de 300.000 plaques, però de cop no tenia previst vendre al gran públic aquest xip. Per tant, de conya, tens una placa de maquinari lliure, però no pots comprar el xip per fer de tu la teva rèplica. Dius, no, no, si portem quantitats, sí que pots comprar-la. Jo que té 10.000 d'un no li compraré aquest xip sobre de tot. Després tenim una plataforma superior, que és la ARM7, que tens la Middleboard, la XM i la Middlebow. I després hi ha una altra que també és molt popular, que és la PandaBoard, del que no parlo en aquesta presentació, però té integrat un mòdul 3G molt convenient per poder fer comunicacions via 3G. Aquí parlem d'una tecnologia que és el Friendly ARM, en la qual hi ha diverses famílies, això són a 8 còrtex, i jo tinc alguns vídeos publicats de funcionament amb el Mini 5410, que és una placa amb una ARM11, i la vaig seleccionar perquè era de les poques que... Digues. Algú que esteu amb l'ARM8 o l'ARM8, o amb un model concret de comunicació? Aquí tenim Cortex A, Cortex M, Cortex R, és a dir, tenim diferents Cortex. Perquè és una cosa que es parla amb la carn de Cortex, i aquí és família, que correspon doncs a l'arquitectura. Llavors, dic que havia seleccionat aquesta màquina fa dos estius que l'havia comprat perquè tenia resolta un drama
per als electrònics, que és la integració de la pantalla. O sigui, integrar la pantalla per tant tàctil, això és resistiu, però diguem-ne que va més que suficient per poder treballar, doncs ho tinc resolt, és molt interessant. Llavors, això anava a un sistema operatiu antic, es diu Qtopia, que estava basat doncs, en les Qtes de Nokia, que va deixar de fer-ho servir, però és un nucli doncs, que va de conya i tu pots posar Qtes a sobre i fer programes amb Qtes perquè funcioni. Després, haurem de diversos sistemes d'accedir doncs, als connectors, fent servir doncs, mòduls del kernel o fent servir doncs, papats de memòria. Això són les entrades. I ara mateix una distribució, que parlarem després, que diu Armstrong Distribution, que està pensada per arquitectura ARM, que és la passada. És a dir, tu vas a la passada d'aquesta gent, li dius quin és el teu nucli i et genera el kernel. És a dir, et genera directament, en funció de les característiques que tu vols, genera el kernel directament. És a dir, que és la part més complexa que n'hi ha per tu, que és com configurar-ho correctament, doncs això ho tens resolt mitjançant una pàgina web. En tot cas, també hi ha Armstrong per aquesta tecnologia. Això, diguem-ne, que és el germà petit del mini 5.10, i fet, els fòrums als quals estic inscrit d'aquesta tecnologia se'n diuen mini 2440, diguem-ne que va ser, potser, la primera placa de 32 bits amb un xip de Samsung que va començar doncs, a tirar molt fort amb la manera lliure. Potser no en sona, jo això ho he de fer dos anys, dos anys i mig, i realment hi ha molta gent que s'ha introduït en aquest món gràcies a aquesta placa. Aquesta placa té alguns avantatges. No pot, per exemple, posar en marxa l'Ubuntu, l'anterior, que s'ha de traduir, pot posar en marxa un X-Ubuntu. Una cosa és a dir, pot funcionar. Aquesta és, doncs, una de les plaques doncs, de més èxit que hi ha ara avui en dia de maquinària lliure, que és la VMware, que és la versió 12M, i tenim que és un mini ordinador. El preu de mercat és $149, més impostos, més transport, però és que pots posar gaire de cosa que obre teva que tens, és a dir, ja sigui propietari o sigui lliure. I bé, i molta gent el que fa és doncs, plaques d'adaptació per poder controlar coses amb aquesta placa. Bé, per defecte, com més dius abans, no? Però per exemple, Arc Linux té una distribució que funciona molt bé, Gentoo X té una versió que funciona a l'ARD, i diguem-ne que qualsevol distribució que vulgui estar en ARM treballa amb BeagleBoard. I això, tinc connexió a l'exterior mitjançant HDMI, mitjançant, i tinc també aquest vídeo de sortida, no tinc VGA, falta una capa de traducció, i té sortida via els processadors que en la moda electrònica és molt convenient, o sigui, perquè és una manera molt fàcil de comunicar-te, per exemple, amb Arduino. Després seguirem parlant d'això. Tinc aquí dos projectes sense el BeagleBoard, robots, mini ordinadors. I aquest és un altre concepte, això costa uns $89, $90, que és el BeagleBoard. Això et permet posar una placa que facis tu doncs, casera, que sigui més plana, tu poses a sobre i tens un sistema Linux, ha de funcionar. Té molts cops d'entrada i té avantatges, per exemple, de lectures analògiques, que la BeagleBoard pot ser lectures analògiques de manera indirecta, ja s'han dit 200, ja s'han a les comunicacions, però no tens entrades analògiques, aquí sí que les tens. Sempre tenint en compte que la referència té un molt bons. Una cosa que, si vens del món de 8 bits, però ara 5 vols, i si vols 5 vols, et carregues com està aquell bit. Tens connexió mitjançant micro USB, tens de que arrenca amb SD. La diferència bàsica que hi ha entre la BeagleBoard i BeagleBoard amb l'anterior és el concepte de que no té el sistema operatiu carregat sobre RAM. És a dir, sistemes ARM típics o històrics, eren temps per fer SD, ho carregues a la memòria i s'escolta a memòria. Aquí no té aquesta secció de memòria, sinó que ho fa directament o no, sinó que ho fa directament sobre la tarjeta flash. D'acord? I tens d'aquí, doncs, el que a mi més em va costar d'aquesta placa va ser la possibilitat de posar això en marxa. Posar-li la IP que li tocava i tenir un ID web. És a dir, això tenim a la dreta, és un del Cloud9 ID, és a dir, que tu en JavaScript pots fer un programa sense ser instal·lat res a tot, no? El navegador web i tens integrats doncs, aquests entorns de moment. És brutal, perquè ets tot l'altre de tot. És a dir, una cosa tan petita com tenir dins d'això, és a dir, va ser una manera molt bé. Després, això són algunes plaques, és a dir, per la BeagleBoard, és a dir, per fer adaptacions, ahir ja les, per exemple, tenen una sortida DDI o HDMI, que per defecte no tenen sortida HDMI, tens displays de 7 polzades, 3 polzades, perquè sigui portàtil,
una placa de bateries, tens després la processió meteorològica, sensors diversos, d'humitat, de calor, tens després una carregador, i després tens també, doncs, per exemple, la sortida de els 232, tens sortides de GEA, en diferents capes, i en aquest cas és una pàgina que diu Beagleboard Toys. És de Beagleboard, doncs, plaques. Aquí tenim la bomba que ara mateix és la Raspberry Pi, que està fent furor a nivell mundial, i tot això ve degut a que a Harvard tenen un problema, que tenim aquí moltes escoles de FP, és de falta d'educació tècnica. Però què està passant? De que tenim cada cop menys enginyers. Llavors van fer un estudi i van dir, clar, als anys 80 els nens jugaven amb l'Spectrum, amb el Commodore, feien els seus programes i programaven. I tal quan s'ha posat en els sistemes educatius, tal quan s'ha posat, doncs, programació. Com recordar la tortuga, que els nens programaven a la tortuga, i també una mica a partir dels 90 va deixar de fer això. I es va posar sol fins. Doncs, presentacions, cursos de textos, cursos de càlcul, i ja no es programava. Per tant, la gent, l'any 2000, quan entrava, ja no tenia vocació de programador, tenia vocació de fer altres coses. Llavors van dir, què podem fer? Doncs intentarem que a primària, la gent pugui tenir un mini ordinador perquè pugui jugar i pugui programar. I aquí va sortir aquesta idea. Una fundació que està finançada per Nokia i per ICS, una empresa de boters dels Estats Units, de boters de professió d'aplicació Qt. Perquè abans Qt era de Nokia, abans era de Qt, que era de Vigia. Però ara no estic parlant d'això. En tot cas, és una placa que costa 35 dòlars en connexió Ethernet. Teòricament hi ha una altra que feia per 25 dòlars en connexió Ethernet, que no s'ho tenen tant encara. Però tens d'aquest per 35 dòlars, que has de sumar el tracat CD, que has de sumar el tracat USB, que has de sumar el ratolí USB, el cable, que costa igual que la placa, que era aquest, el cable de conversió, doncs, HDMI, DDI, i té sortida d'àudio, té sortida de vídeo, RCA, perquè no era com una cosa que es pugui posar, tens dos ports USB, i tens un connexió que has d'anar. I d'altres coses, tens aquí que sumar dos per posar unes, un set de CDs, que encara no estan, no estan al mercat, i també els heu usat aquí a i en això està evolucionant. Aquí hi ha uns exemples. Per exemple, aquesta a la dreta és un senyor, li agrada, és un meteoròleg aficionat, i ha posat doncs, un globus amb, una càmera web. Llavors, si aneu a la pàgina del senyor, veureu que des de l'atmosfera doncs, fa fotos de Gran Bretanya, un senyor britànic, i diu, clar, jo vull anar a Arduino, però faltava aquest detall del vídeo. Llavors, el que es passa a les sales, doncs, deixa de funcionar. És a dir, si és que ara potser la placa ja no funciona més, o potser la protecció que ha fet no és la correcta, però que és un projecte molt interessant. Després, una altra cosa que els informàtics ho trobareu super interessant és això d'aquí, que és un clúster, és un superordinador de 64 unitats. És a dir, tens que això tens 64 CPUs en paral·lel. Per tant, pots fer aquí, doncs, amb un preu molt raonable, supercomputadors i amb multinucli. Després aquí, per exemple, està el XDMC, que això és un, per tenir multimèdia a casa, utilitzant doncs, la Raspberry Pi, tenia un barota, i després posa un projecte, aquesta revista, que és interessantíssima, de Mac Pi, que és una revista mensual, amb el cinquè número, en el qual està orientat a diversos nivells. Primari, programació en Scratch, ESO, programació en Python, per ser senzilles, per poder controlar un LED i entrades. I després tenia línia professional, és a dir, no sé, estic de MacPi.com, que realment és molt interessant, i jo que soc professor d'informàtica i electrònica, és a dir, hi ha molts camps que això concobreixen, i a més, està realment molt bé. I posa un projecte d'aquests derivats de la Raspberry Pi. Aquí, per als perifèrics que he portat per aquí, que he fet per cobrir les meves necessitats. És a dir, clar, si vull connectar-me a una placa de Google Boards, o una placa de Raspberry Pi, em falta adaptar-me a les seves tensions. Em feia falta un traductor de tensions. Llavors, aquesta placa d'aquí és un traductor de tensions de 1,8 a 5 volts bidireccional. No és cap invent, és maquinària lliure de nòmia. Eh? Els transistors, doncs, una cosa que també és magnífica, doncs trobo que utilitzar tot aquest array de transistors que poso aquí és molt més barat que utilitzar xips ja dedicats a fer aquestes traduccions. I a partir d'aquí tinc un connector estàndard, que se'n fa servir per als alumnes, en els quals tinc aquí, doncs, per exemple, quatre relés perquè la gent que sàpigui fer un petit programa amb Linux, és a dir, jo si un gest complicat, pugui agafar un llum i ens ha de pagar, o sigui, que pugui fer un control remot.
Aquí a la dreta hi ha una placa d'entrades, perquè pugui veure si les entrades, però les obertes, si una persiana doncs, pot tenir un connector que ho pugui veure. I després altres plaques, teclats, a l'esquerra, a dalt, hi ha un adaptador per al mini si no ho veureu, i aquí doncs, hi ha una foto de totes aquestes plaques interconnectades entre elles. Altres projectes lliures, jo vaig introduir-me en el món aquest manera lliure a través de Tux Gràfics, que és un alemany que està fins a Canadà, i bé, servidors web de 8 bits, va començar a fer programadors a Mega, i hi ha d'altres projectes que aquí poso que són d'estudis molt interessants. Per exemple, doncs, Tajos Brodotais té uns maquinari lliure que està molt bé, té el con el que fa és vendre equips de maquinari lliure, mentre que el Linux Node.org és la font informació per aquí, el Word, el Raspberry Pi, tot el que sigui Linux en cascats. Això són famosos distribuïdors, quan pots comprar doncs, maquinari lliure, doncs, diguem que són els clàssics on pots anar. I aquí exemples de maquinari lliure lligat amb el programari lliure, que està, per exemple, amb el Gini. Aquí doncs, he fet aquests connectors, aquests plugins, que em permeten que de manera fàcil un alumne, doncs, o una persona que vulgui programar, doncs, pugui integrar sense la fase del terminal doncs, fer la compilació del programa C i després poder passar aquest programa compilat dintre del xip. Això doncs, és també lliure i es pot accedir a codi obert i està fet amb les GTKs. Això d'aquí és la personalització del Linux en Node.org. Són aquí uns enllaços de vídeos que tinc de control de com fer-ho. O sigui, no és sempre trivial fer servir un driver del kernel, és a dir, com es fa sobre aquest arxiu, com s'accedeix, i un altre sistema que és fer servir amb la barra de memòria. Està fora de l'àmbit d'aquesta conferència, explica com això, però aquí més o menys hi ha unes aplicacions que tinc interès a tot consultar. Aquí, per exemple, doncs, també tinc un vídeo que és un esborrany, però és un vídeo que està penjat a internet, en el qual explico doncs, com posar un servidor web, fer servir el HTTPD i el PHP per poder controlar unes biometres. És a dir, tens allà tot controlat i en el PHP fas crida al sistema, al baix, i d'aquesta manera doncs, pots controlar el que està sortint. Després, aquesta màquina d'aquí, faig servir dos mètodes de programació, una és pel micro de 8 bits, diguem que això va amb GCC, i el que va dins del escriptori doncs, està fet amb les fotes. Llavors, és una cosa que tinc publicada als forts, és a dir, teniu allà, podeu baixar-vos el firmware GradMail i podeu doncs, baixar el programari de les fotes. I aquí a l'esquerra doncs, estan els esquemes, doncs, en aquest cas, fets amb AutoCAD, en DXF, que per si llegeixen les AutoCAD, que seria la versió lliure de dibuix, i a la dreta és una altra pantalla de la fresadora, o sigui, jo que faig és agafar els arxius del ticket, els puc llegir i a partir d'aquí doncs, puc donar-hi ordres a la màquina perquè es vagi movent i vagi fresant i vagi fent els programes. Aquest és l'exemple, després el podem obrir per aquí a dins. I després, això és un projecte que estic acabant ara, en el qual doncs, utilitzo plaques de manera lliure, les quals tinc aquí al costat doncs, un selector de temps, uns 7 segments per dir quants temps vull que duri la temporalització de la insolació i després faig servir plaques de relés de sortida, plaques d'entrades i una espiu de tan negra perquè pugui jo llegir el temps que vull que estigui en marxa a l'EDS. La gràcia és que hi ha una mica d'innovació mecànica que també m'interessa que sigui lliure i per això doncs, la vull portar. I abans de les preguntes, he posat aquí al final tots on us podeu descarregar la presentació, parlarem amb Rafael Carreras i la vol penjar en Calíbul sigui. En tot cas, si no, doncs, aquí teniu, està penjat al Dropbox, una carreta pública, si vols baixar, i podeu veure tots els enllaços. Hem posat el Twitter, el LinkedIn, i d'acord? Per tant, ara passem a l'anterior, a les altres preguntes. Digues. Sí, genial.
d'aquests xips que fa servir la gent d'un que tot el pot ser allà. És a dir, clar, tot depèn del minso de mercat que vulguis accedir. Jo crec que ho diria abans, no? És cert que els 1.000 euros, els euros amb l'opinió d'integrades, els casos, fa diferència. Jo me'n recordo que precisament vaig conèixer la part darrere, explicava el disseny de sants de fums, de temperatura, i clar, és a dir, el micro que portava allà dins havia de costar per sota 100 euros. És a dir, si no, no seria competitiu per poder fer una cosa de temps. Llavors, clar, és evident que això no té molt clar, si estàs fent una estrada d'arrels que costa 700 euros, doncs potser sí que no importa pagar 3 euros més per un principi. Tot depèn de que vulguis, clar, si una casa sensor de temperatura potser que tens una casa de 3.000, no? Per tant, multiplica i veurà la diferència. Més preguntes? Sí. Bé, doncs he portat aquí una cuida de funció d'algunes coses. I, per exemple, això d'aquí és la famosa Raspberry Pi que funciona. Fixeu-vos que el que he dit doncs, és aquesta placa sense res més. És a dir, té una torre USB, té la TNI i té l'alimentació mitjançant un carregador estàndard micro USB. I aquest és el programa que té una potència primària, que és per fer programació algorítmica mitjançant l'Scratch. De fet, segons que això de primària, hi ha una manera de scratchcatala.com, on expliquen en català doncs, com un altre exemple de primària, com van explicar els nens, doncs, pot fer petits programes. Això és per fer animacions. Aquí hi ha el GATS, que és el típic, però poden haver d'altres figures configurables, i és per poder fer petites animacions. Llavors, el sistema és algorísmic total. Un projecte de MIT, la secció de Kindergarten, que és tant per primària com per a primera carrera per ensenyar algorísmic a fer servir les nens. És un projecte brutal, doncs, que no es va ser que hi ha de programari tècnic. I parlant d'això, ja que aquí, aquí hi ha el CityLab, segons deia, sí. En el qual s'ha fet un projecte que se'n diu S4A, que vol dir Scratch for Arduino, en el qual tu directament pots agafar, ja fet un mòdul perquè tu utilitzis aquest sistema algorítmic i tu puguis fer programes directes perquè es puguin carregar sobre Arduino. Un projecte local, també mundial, que és solíssim. És a dir, tu pots fer la gràfica, fer un petit programa i que això vagi a l'Arduino directe. I us caig sobre l'Arduino. Si algú hi sona, un projecte s'aquí. No? Hi ha un positiu, sí. Jo ho sento, no us conec personalment, és a dir, però sé que està, m'ha semblat molt interessant. És a dir, poder tu fer arribar control d'electrònic i llançar l'algorísmic en directe, sembla que és una revolució, no val que sàpigui ser, és a dir, tan sols tenir el concepte de la recepta que vols fer, doncs ja pots fer una aplicació final electrònica, serà superrevolucionari. Digues. No, dic Jordi Delgado i sóc un dels autors d'aquest canal. A mi? Doncs jo t'he sortit una pregunta. No, gràcies per mencionar-ho, perquè la veritat és que estem molt contents amb l'impacte que ha tingut arreu del món. Sí, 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 igual d'arreu, però s'ha entrat que... No s'imagina molt bé fer-la. Tu que estàs allà, doncs ensenyant a la gent... Sí, sí, sí. Ensenyant a la gent com fer programació als frecs. Felicitats. Gràcies. Alguna cosa més? Doncs si voleu tafanejar aquí el tema de és que no tinc temps, però d'una gent de dir, per exemple, una placa física, que algú de vingar fent pràctiques amb això, amb la resta està de gran, perquè veieu el resultat de la realitat. És a dir, fa servir la màquina sobretot per forats, és a dir, i en aquesta instal·lació, o per fer plaques com aquesta, en la qual no cal pista molt petites. És evident que això és una trella, tampoc és la manera lliure, que estic utilitzant, però perquè funciona, perquè si és lliure ja és tot el sistema d'eixos, és el control dels nostres parts, i bé, doncs aquí un exemple té plaques que funciona. I ara cobriria això per una electrònica, si voleu veure. Aquí, això és un projecte, allò de clonar, de tots gràfics, doncs això és de tots gràfics, un servidor web de sortits, d'acord? Clar, o sigui, tenint en compte que un altmega té poca memòria, és a dir, les trames TCP tenen cadascuna un K, per tant, cap una trama TCP suficient per fer control de 8 bits, llegir entrades, treure relés. Aquí teniu la Little World, que està operativa, es pot posar en marxa sense cap problema, i aquí, doncs, hi ha la Little World. Dic també un altre exemple, perquè això tan sols connectant el micro USB a l'ordinador amb el G
Seneca Term, que és, diguem-ne, el front de l'Hyper Terminal, doncs ja pots accedir i controlar aquesta placa. I després tenim aquesta placa d'aquí, que és una placa que hem comentat que dissenyats per poder adaptar plaques de 5 volts a 2.8 i està ara pensada per la Bigger Works, que és la versió alfa, perquè la seva versió ja està perquè es pugui mecanitzar correctament. Això és una que balla, ho poso aquí. És a dir, tinc que aquest mòdul es posa aquí sota i ja tens que utilitzant els 5 volts i 1.8 que estan dins d'aquí, doncs puc convertir senyals direccionalment de 5 volts. Si fer-ho de sortida de l'entrada a l'hora, tenen aquest senzill, però bidireccional és la gràcia que té. Per exemple, el 2.2.C, que està fent per tant les coses, doncs és bidireccional. Per tant, m'interessa doncs, que sigui bidireccional de veritat. Llavors, d'entrar a l'Esperi Pai,